Riba-roja és un municipi que s'està convertint en un punt molt important per tal de descobrir l'època dels visigots, uns avantpassats que han deixat molta història i que cada any i des de fa 4 anys un gran equip d'arqueòlegs treballen en el Pla de Nadal i València la Vella per tal de descobrir més sobre el nostre passat. Per això nosaltres hem parlat amb Josep Maria Messies per tal de conèixer els resultats de les excavacions d'aquest any. Bé, conta'ns el resultat final de tota aquesta experiència d'aquestes setmanes. Sí, mira, la quarta experiència consecutiva, no? Ens ha anat força bé, no? Cada any sempre hi ha alguna cosa nova, diferent, que no t'esperes. Enguany hem repetit l'excavació en la zona d'emmagatzematge, hem trobat noves sitges, hem trobat evidències de ceràmiques de que en època medieval València la Vella va estar puntualment, ocasionalment ocupada. Hem estat treballant a l'Acròpolis, a la zona més noble, que ja la vam veure l'any 2016, però aquesta vegada hem treballat més intensament, i hem identificat un edifici noble, no podem dir el que és perquè no ho sabem i hem d'obrir més, i a més aquest edifici estava afectat per una trinxera de la Guerra Civil, de la línia defensiva de la immediata, no? Amb la qual la potencialitat cultural d'aquest enclau és immensa, des del patrimoni natural del riu Túria, el patrimoni històric, fins a la memòria històrica. No? O sigui que és un indret que cada vegada veiem més susceptible de ser un punt estratègic en la dinamització cultural, no només de Riba-roja, sinó també de tota la comarca del Túria i de l'Horta. També una de les sorpreses agradables, que avui explicarem per primer cop, és la troballa d'una petita imatge d'un toro, d'un brau de bronze, de 3 centímetres de mesura, que és un exvot, una petita escultura d'una ofrena, d'un toro, que això és molt típic del món ibèric, en espais de santuaris on propicien la fecunditat, la fertilitat, la bondat de l'aigua. Estem en un indret al costat del riu, amb una muntanya, amb coves, per tant és un espai molt atractiu per a l'humanitat, no només a l'època visigòtica. No? La troballa d'aquesta petita imatge d'un toro de bronze doncs està dient una altra vegada més, perquè fa 2 anys vam trobar un trosset de ceràmica grega, que és típica de l'època ibèrica, que el turó on després els visigots van construir una ciutat era un lloc ocupat des de molts segles abans. A més del bo que has dit ara mateixa, què altres coses heu trobat? L'any passat trobareu monedes, en guany també s'han seguit trobant. Sí, hem trobat la meitat de monedes que l'any passat, no? Perquè també és lògic. No? Nosaltres hem servit detector de metalls de forma sincronitzada amb l'excavació arqueològica. A mesura que anem baixant l'excavació, anem passant a detector de metalls, perquè heu de pensar que les monedes visigodes fan 4-5 mil·límetres de diàmetre. Llavors, una cosa que fins i tot garbellant o cribant a terra costa molt de veure. No? I hem trobat una 60ena de monedes, fragments de sivelles visigòtiques, algun possible pes de balança, hem trobat també un anell, objectes. No? Però això és una part de les troballes i l'altra part són les evidències arquitectòniques. Aquesta taula noble, evidències d'un aterrassament de la plaça major, entre cometes, de la Ciutadella, no? Evidències de la zona d'emmagatzematge. Cada vegada més estem convençuts de que estem parlant d'una ciutat, en el sentit de ciutat visigòtica, eh? No penseu en l'urbanisme d'una ciutat romana o d'una ciutat del segle XXI, és una ciutat visigòtica, és com una ciutat medieval, una ciutat amb una densitat urbanística menor, però que segurament tindria un espai civil, un espai religiós, una zona d'artesania, manufacturació, emmagatzematge, i que en funció de les monedes que trobem i de les restes de ceràmica, aquesta ciutat estava perfectament connectada en els circuits econòmics i comercials com ho estava la mateixa València. Estem uns 20 quilòmetres a l'interior, però és, des del punt de vista del consum, és una ciutat plenament mediterrània, on arriben productes del nord d'Àfrica o del Pròxim Orient fins al segle VII. I com ha sigut també el treball en tots els joves que han vingut, els horaris, com s'haveu adaptat? Bé, nosaltres fem una experiència formativa de 7 del matí a 1 de migdia i de 5 a 8 del vespre. És una excavació que té un doble objectiu. Per d'una banda,
aprofundir en el coneixement històric i arqueològic de València la Vella, establir les zones d'aquest jaciment. Ara ja estem en situació de definir a partir de l'any que ve estratègies de recerca i a veure si trobem altres recursos de finançament. L'ajut que rebem de l'Ajuntament és indispensable, però ara crec que també hem d'intentar entre tots buscar unes fonts de finançament variades, perquè estem parlant d'un jaciment de 5 hectàrees de superfície, amb unes necessitats econòmiques i de manteniment de les muralles, etc. I és una cosa que, en tant que creiem que Riba-roja de Túria, entre Pla de Nadal i València la Vella, és l'epicentre visigòtic del País Valencià, és, per tant, ha de ser una responsabilitat que superi el propi Ajuntament. No? Aquest seria una vessant, no? L'arqueologia i ara la definició d'un pla estratègic i a veure què podem fer en els propers anys, sempre de mutu acord amb l'Ajuntament. La segona vessant d'aquest projecte és la formativa. Venen alumnes, una vintena d'alumnes, bàsicament de l'estat espanyol. Nosaltres vàrem detectar que a la zona del País Valencià no hi havia una gran tradició d'arqueologia visigòtica i un dels objectius que vàrem acordar amb l'Albert Rivera, l'altre coordinador, és treballar en aquesta línia, no? De potenciar els estudis sobre arqueologia visigòtica en aquest jaciment, i és una experiència que ho haurien de dir els propis alumnes, però creiem que és positiva, és diversa i que ha d'ajudar a llarg termini, doncs, a fomentar les vocacions en aquest període històric. Bé, i ara, com bé has dit, fins l'any que ve no aneu a tornar. Durant aquests 365 dies tens en ment Riba-roja i el Pla de Nadal? Sí, bé, jo vaig un parell de cops a l'any per gestions. Fem, tot l'equip d'arqueòlegs valencians i catalans, farem l'informe, farem la memòria administrativa que es lliura a la Generalitat Valenciana. L'Ajuntament o Riba-roja de Túria participa en un congrés internacional de ceràmiques que fa el mes d'octubre a València i que té una jornada exclusiva a Riba-roja de Túria. Estem preparant l'edició d'un llibre de les segones jornades d'arqueologia que es van fer aquí a Riba-roja, que segurament es podrà presentar el primer semestre de l'any que ve, i farem algun article. També estem preparant amb els companys valencians una exposició dels visigots al territori de València, que es farà al Museu de la Diputació de València, en què també hi ha peces de Riba-roja de Túria, i tenim en ment el jaciment. No estem tot el dia al camp, no? Estem, la major part del temps de l'any estem en un despatx, no? Però també és un plaer, doncs, venir a estirar les cames i a prendre el sol a València la Vella.